T'ho passaràs molt bé. El teu pare sempre deia que Sant Javier era un lloc màgic. I hi haurà els teus cosins. Però si ja ni me'n recordo. I ara una notícia procedent de l'Amèrica Llatina sobre un animal conegut com el xupacabres. El xupa què? El xupacabres. No n'has sentit a parlar? El xupacabres no existeix. És un conte. Què és? El xupacabres! Es diu xupa. Saps què vol dir xuclador, oi? Ei, serà un secret entre nosaltres. Tranquil, et cuidaré. Heu de pensar que hi ha persones dolentes que se'n volen aprofitar. Sí que el va veure. Ens l'hem d'endur d'aquí. Ens hem d'afanyar. Va, algú! Va! Segur que saps conduir? Cau a punta! Ja no hauràs d'estar sol. La teva família encara hi és. La trobarem. Siguis on siguis. Sempre estaré amb tu.